les quatre cantonades, és a dir, que hagiu pres foc a les quatre cantonades, li doneu la volta al fanalet, l'aguanteu per la part de dalt i per la part de sota, sense estirar-lo cap a punt. Festa Major. Esperem que els vostres desitjos es compleixin. Fins una altra, bona nit, adeu-siau, bona Festa Major.